estem arribant a Guardiola de Berguedà. Diu, entrenar? No, home, no. A escollir puesto. Molt bé, pues aquí estem, ja hem triat el nostre puesto, Voleu sortir bé al vídeo, els pilots, o saludar o algo, sé que alguns sí que ho feu. Aquí a la primera paella a l'esquerra. Bueno, que aquí estarem, senyors, Campionat de Catalunya de Muntanya. Aquí, de aquí a RFM i aquí a Guardiola de Berguedà. Diumenge penjarem cosetes ja de primer dia i dimarts el resum complet.